Què passa, gent? Estem aquí intentant caçar pokémons. Bones. Aquí no hi ha ni un tub. M'ha portat a un lloc que no coneix ni el Tato i a sobre s'ha ficat a ploure. I estem aquí, en aquesta masia estupenda. Està obert? Oh, què dius? Sí, mira, està obert. Sí. Anem? No, no, que no es pot. Clar que es pot. Que no es pot, Eric. A més, que està plovent, que ens està mullant. Qui ha de viure aquí? Va, anem. No, no em fa gràcia, eh? Jo crec que aquí viu algú, eh? Qui ha de viure aquí? Jo què sé, tio. Si això s'ha abandonat. Una iaia o algú, no ho sé. Tu, espera. Què? Aquí hi ha. Uala, com mola! Què és això? On estem? Mira, un llit. Què és això? Para. Molt bé, estàs còmode o què? Hòstia. Què és això? No sé, la corrent d'aigua. Ah! Què és això, Eric? Tio, m'acabo. Tio, vés a intentar obrir. Espera. Fa molta aigua, no? Mira, vine, vine. Obre. Espera. Tio, obre tu, que no puc. No es pot obrir? En sèrio? Bé, espera, em sembla que hi ha... Em sembla que paria... Jo es juraria que paria hi ha una altra porta. Espera. Eric, què conyes això? Eric! Què? Tu no ho has vist? El què? T'ho juro que hi havia com una sombra o algo. Que no hi ha res. T'ho juro, no, anem per aquí. Hi ha d'haver, Eric. No, espero que la porta. T'ho juro, hi havia com una tia. No, t'ho juro, un fantasma o algo, no sé. Ho veus? Que... No hi ha ningú aquí. Sí. No. Què és això? Eric, que allà hi ha algú. On? T'ho juro. No sé, no. Que hi havia algo, t'ho juro, para. Va, marxem d'aquí. Que no. Bueno, sí, no, és que no sé on està la porta. Para, què és això? On estem? Eric? On està? Eric, si m'estàs fent una broma no fa gràcia, t'ho juro, eh? Eric? On estàs? Ets tu? Eric? No. On estàs? Para! Tio, que no fa gràcia, joder!